Montserrat Òptics, Centre de Teràpia Comportamental de Catalunya, neix a Lleida al juny del 2015. És un espai dedicat a l'òptica, optometria clínica, optometria comportamental, audiologia i teràpies. A Montserrat Òptics ajudem a la gent a tenir una millor qualitat de vida, integrant teràpies neurosensorials i de gestió interna. El nostre objectiu és millorar la forma en què entra la llum i com el cervell adapta el cos en aquesta entrada. El comportament de la nostra acció depèn de com rebem la informació exterior i com el cos s'adapta a nivell d'estructura, energia i emoció. Els nostres coneixements ens permeten entendre d'una forma molt global quin és l'origen del problema i com aquest ens repercuteix en el nostre dia a dia. El futur de Montserrat Òptics és formar altres professionals per difondre aquesta metodologia i poder ajudar a la màxima gent possible. Coneix els nostres testimonis al nostre canal de YouTube.